Bon dia de nou. Bé, avui ja comencem el trekking. Estem a Sot i Cola. Aquí darrere podeu veure el petit poble. Marxem en aquella direcció. Tenim 5 dies fins a Sagamaon, el poble que està sota del campament base del Manaslu. I res, seguim caminant. Avui caminarem unes 3 hores fins a Marja Cola i res, us aniré ensenyant tot el que tenim, que és molt i molt bonic. Fins ara, una abraçada a tots i a totes. A reveure, adeu! La meitat del recorregut del dia d'avui. Per darrere tinc les mules, no sé si les veieu. Aquí darrere hi ha un pas així bastant maco, acaba de passar la mula aquesta. I res, anem amunt amb el permís de la mula. Bon dia, gent. Tornem a ser. Portem ja un parell d'hores caminant i calculo que estem a meitat de camí del segon dia de trekking. Acabo d'arribar a un poblet, es diu Tatopani. Tatopani vol dir en nepalès aigua calenta. I la fonteta aquesta que tinc aquí darrere, que veieu rajar, si poséssim la mà, rajaria aigua calenta, que precisament amb la calor que fa és el que menys mos convé. Aquesta aigüeta, ara hi poso la mà, està calentíssima. Així, des de Tatopani, una abraçada i fins a una estona. Adéu! Mira, ja estem aquí a l'entrada del parc o de l'àrea de conservació del Manaslu. Res, en 10 minuts arribaré a Jagat, que és el poble més gran d'aquí, de tota aquesta vall. Ja ho veieu, ja estic aquí a Jagat. El poble està aquí darrere meu. Avui ha sigut un dia dur, hem apretat una mica tota la màquina, hem tardat 5 hores fins a arribar aquí, no està mal, però bueno, d'això es tracta, d'anar rodant la màquina. Ens veiem!
fent farina, el que ells diuen el sampa, del que és el gra. Aquesta gent estan aprofitant el riu. Namaste, Sati. Kastosa. Kastosa. Chiksa. Chita. Tibronam keho. Tibronam keho. Meronam chabi. Tibronam keho. Namaste. Namaste. Bé, bon dia. Finalment ja hem arribat a Sagamaon. És un poble situat a uns 3.500 metres. És aquest poble que tinc aquí darrere. Estem als peus ja del Manaslu i ja hem acabat el trekking. 7 dies de trekking, 7 dies molta calor, molta humitat, temps fantàstic. I ara res, un dia de descans aquí a Sagamaon, refer els bidons, buscar i organitzar els porters i pujarem cap al camp base. A partir d'allí ja començarem l'ascensió. Així que, de moment, una abraçada i res, aquí us deixo, amb Sagamaon. Fins ara. Bé, ja ho veieu, tota aquesta part d'aquí dalt del trekking és totalment de budista. És una de les religions que té el Nepal. I res, aquí tenim els rodets d'oració amb els que demanem que tinguem molta, molta sort amb aquesta expedició. Aquest és el lama de Sagamaon, amb el que farem una puja. Una puja és unes oracions demanant que els déus ens protegeixin amb l'escalada del Manaslu. Thank you.
Bueno, me imagino que està gravant. Estem baixant de l'intent de cim. De fet, no hem passat del campament 4 a 7.500 metres. El problema ha estat que ha estat tota la nit nevant. I ara, per més inri, no se m'ocorreix res més que filmar aquí, al part damunt del camp 3, a uns 7.000 metres, a 6.800, que és on va caure la llau l'any passat, i bueno, es van dur un munt de gent i així. La veritat és que ha sigut una expedició molt, molt dura. M'ha fet donar compte de moltes coses, sobretot que el més important en la meva vida està per davall dels 8.000 metres, no pas per damunt. Una abraçada, us estimo tots i ens veiem ben aviat.